Esquelets SL. El nom era potent, però el negoci, realment una misèria. En Josefino l'havia creat per sobreviure. Uns ossos per ací, uns altres per allà. Anava venent alguna cosa als interessats. Artistes de naturalisme, estudiants amoïnats i diversos decoradors de fires i televisió. Fou llavors que li va aparèixer l'explicador d'anatomia comparada. Em cal un esquelet complet, ben net, femení, humà i, és clar, no pas de més de 1,60 m per a l'estudi i explicació de la fatalitat del siminu. Tinc alumnes, pago. En Josefino no es va espantar. No n'hi havia pas cap motiu, era el seu negoci. L'únic problema era no tenir el tal esquelet femení net per a l'estudi i explicació. A banda d'alguns fèmurs, diverses tíbies, una calavera sense maxil·lar inferior que havia portat d'estarreja, un mussol semidissecat, 2 gats amb articulacions de bon fil d'aram i un mico que li havia arribat del Brasil dins la maleta d'un periodista, tot just tenia els ilíacs d'una abella. Era poc. Va intentar explicar la utilitat del mico, la seva qualitat òssia, la seva validesa prehumana. Res. L'altre no va acceptar els arguments, no es va convèncer. Si en Josefino no tenia l'esquelet convenient, se n'anava i au. En Josefino ho necessitava, no podia perdre aquella oportunitat. Li ho va prometre per a l'endemà l'altre, a la tarda, sense falta. Un esquelet femení totalment acabat, perfectament net i polit, digne d'Esquelets SL, adequat per a explicadors. L'explicador s'hi avingué, negociar el preu, lliurar una paga i senyal suficient i digué que tornaria al cap de 2 dies amb la maleta apropiada. I se n'anà. En Josefino va anar a veure el tanc de la calç. Estava bé. La calç era abundant, encara per usar. Va triar els estris més indicats i va cercar un bon fil d'aram maleable per a les articulacions. Llavors, amb molta cura, preparà la injecció i s'acostà a la galeria on la iaia dormia al balancí amb la dolcesa assolellada del capvespre amanyagador.